aquí, diu, la tuberculosi en la història de l'art. Certament em recolzaré bastant amb la història de l'art, però el treball que jo els hi presentaré és el que ha estat fruit d'una tesis doctoral presentada, com ha dit el doctor Puigvert, en què la base de la tesis és la literatura i no pas la història de l'art. Primerament em presentaré, aleshores, tal com ha dit el doctor Puigvert, jo sóc cirurgià digestiu, sóc cap de secció del Trueta, porto una secció de cirurgia, la de cirurgia esofagogàstrica. La medicina ha estat la meva vocació ja des de molt petit, però la cirurgia ha estat la meva feina diària i és això el que jo he dedicat als esforços de tots aquests anys fins a l'actualitat. Però, en canvi, la història ha estat una veritable afició en el meu cas. És a dir, ja vaig presentar la tesis de medicina en l'any 1985 i ja en aquell moment, com estava fent la residència de cirurgia a Tarragona, doncs ja va ser el primer contacte amb la història. Vaig fer un estudi de mortalitat a la ciutat de Tarragona en el segle XIX i això em va permetre, amb la col·laboració de la meva dona, que sempre ha estat molt útil per ser llicenciada en història, doncs aleshores això m'ha permès anar entrant a poc en el món de la història. Certament la meva dedicació a la història ha estat irregular, sempre he procurat portar una sèrie de treballs, algun d'ells ha rebut algun premi al llarg d'aquests últims anys per l'Agrupació de Ciències Mèdiques, etc. Però jo penso que el treball més atractiu i més interessant, el que més vaig disfrutar, va ser en l'elaboració del llibre de l'Hospital Josep Trueta. Aquest llibre que es va publicar l'any 2006 per al Departament de Salut de la Generalitat de Catalunya, doncs va ser elaborat amb un recull de l'anestesista, el doctor Baró, que era el cap de servei d'anestèsia de l'hospital, però després d'aconseguir una beca vam tirar endavant un estudi que jo penso del qual estic molt orgullós i en el que va participar també la meva dona. I el que els presento avui no deixa de ser una altra vegada un parèntesi en el que he tornat una altra vegada a treballar temes d'història de la medicina. Però aquesta ocasió, amb la col·laboració del doctor Puigvert i de la Margarida Casacuberta, doncs m'ha permès arribar a presentar, com hem dit, la tesi aquesta ara fa pocs anys. Aleshores, sense ànim de ser pedant en absolut ni d'intentar comparar-me amb Anton Chekhov, però jo sí que vull fer meva aquesta frase d'ell. Anton Chekhov, saben perfectament, és el millor, per mi, el millor autor de contes, però a més era metge. A més era metge. I a més va morir de tuberculosi. Aleshores, faig meva la seva frase en la que deia: la medicina és la meva esposa i la literatura la meva amant. Quan em canso d'una, em passo la nit amb l'altra. Això és anormal, però almenys no és monòton. I a més, cap d'elles pateix per la meva infidelitat. Jo penso que això m'ho apunto amb el tema de història i medicina i així ha estat al llarg dels últims anys. Bé, el treball que jo volia o m'havia proposat fer era intentar demostrar aquesta simbiosi, aquesta relació tan intensa que hi ha entre la malaltia i l'art. És a dir, entre la malaltia i la medicina ningú posa en dubte una relació directa fantàstica, però entre la malaltia i l'art hi ha una simbiosi bidireccional en tots dos sentits que jo penso que és fantàstica. És fantàstica i m'explicaré. És a dir, la malaltia pot conduir o pot inspirar manifestacions artístiques. Exemples, els que vulguin. Aquí tenim, per exemple, des d'Aldous Huxley, que volia ser metge i que una queratitis no li va permetre tirar endavant els seus estudis de medicina i aleshores es va dedicar a la literatura, afortunadament. O Marcel Proust, que per exemple també tota la seva malaltia respiratòria doncs va condicionar la base de la seva obra literària, que probablement coneixeran molt bé. Si deixem la literatura i entrem en altres vessants de la disciplina artística, doncs que cas més que ja ha sortit aquest dematí, ja l'he sentit aquest dematí també, Frida Kahlo, doncs és un exemple claríssim d'aquesta relació entre la malaltia i l'art, la malaltia com a inspiradora de l'art. Però, a la vegada, ja la simbiosi és bidireccional, com he dit, és a dir, l'expressió artística ens permet als metges rebre una informació molt valuosa de la malaltia.
I aquí també tenim exemples als que vulguin. Aquesta és molt interessant perquè aquesta és una tabla de holandesa que està al Museu del Prado, segle XVI, i aquí l'autor d'aquest Sant Jeroni no sabia que el seu model, doncs, que representa fidedignament, doncs el que tenia era una esclerodèrmia, una malaltia que li estava condicionant la posició dels dits, la posició de les mans. O sigui, l'autor estava descrivint l'esclerodèrmia 3 segles abans de que el metge comencés a pensar què podia ser aquest tipus de malaltia. O al revés, no solament les malalties, sinó els remeis. Aquí tenen un clar exemple de Santiago Rusiñol en el que ens representa l'efecte de la morfina amb una de les seves pacients. Efecte que ell també coneixia perquè també era assidu amb la utilització de la morfina. Però amb aquesta persona, si s'hi fixen molt bé, ens està donant una informació mèdica extraordinària, és a dir, la malalta està encara amb el rigor del dolor que està patint, i això es veu amb el braç i es veu en la mà, però en canvi la seva mirada, la seva cara, ja comença a expressar aquell viatge que està començant a fer fruit de l'efecte de la morfina. És a dir, que l'expressió artística ens està donant moltíssima informació. Bé, doncs per intentar mostrar la validesa d'aquesta relació bidireccional, doncs havia de triar uns exemples per d'alguna manera intentar aprofundir en ells. I aquests exemples van ser, per una banda, per lo que fa a la malaltia, doncs la tuberculosi. Per què vaig triar la tuberculosi? Bé, vaig triar la tuberculosi per diversos motius. Primer, la tuberculosi és la malaltia paradigmàtica per excel·lència, és a dir, és la malaltia que ha existit sempre, que ha acompanyat a la humanitat en tota la seva història, que ha estat present a tots els continents i que, a més, amb diferents freqüències, ha estat també en totes les èpoques històriques. S'ha escrit infinitat de literatura, tant mèdica com literatura, com veuran ara, literatura d'una altra índole. Estava present, com es veu aquí, ja en els ossos, o s'ha trobat, i amb els ossos, el mal de pot, que és la tuberculosi òssea, s'ha vist ja amb les mòmies egípcies de la 22a dinastia. I veritablement, si tiréssim enrere, trobaríem més exemples. Però per què la tuberculosi m'ha interessat tant? Perquè la tuberculosi reuneix una sèrie de característiques molt interessants. La tuberculosi va ser una malaltia desitjada. La gent volia patir tuberculosi. Principi del segle XIX, és a dir, no és cap bestiesa. La gent volia patir tuberculosi. Per què? Perquè era una malaltia que estava lligada a la sensibilitat, a la creativitat. Estava lligada a la vida bohèmia. Es coneixia com el mal dels poetes. I a més, grans pàgines de la literatura, grans obres pictòriques, grans moviments musicals han estat escrits dintre de l'excés febril, de la hiperactivitat de l'excés febril en una tuberculosi avançada. És a dir, el que està en una tuberculosi avançada normalment té una hiperactivitat intel·lectual que permetia un grau de sensibilitat en la composició, en la pintura, en la literatura, per això era desitjada, primerament. Segon, va crear moda. Si no, miren el que diu Lord Byron. Estoy pálido, me gustaría morir consumido, porque todas las damas dirían, miren el pobre Byron, qué interesante parece al morir. És a dir, per primera vegada, vull dir, un autor està dient, escolta, jo vull la malaltia, perquè m'està creant una fesomia que serà atractiva, i així serà, ara els hi presentaré. Però de ser una malaltia desitjada passa a ser una malaltia rebutjada, és a dir, del segle, principis del segle XIX a principis del segle XX, la malaltia és rebutjada, es creen els sanatoris antituberculosos, que ara parlarem d'ells, però en aquests sanatoris es va curar algú, però els sanatoris servien sobretot per treure a les persones malaltes i tenir-les una mica més aïllades del que seria la població en general.
És a dir, que és una malaltia amb grans oscil·lacions, amb petits períodes de temps de cara a la societat en aquest sentit. Per lo que respecta a l'art, doncs vaig triar la literatura. Vaig triar la literatura com podia haver triat la pintura, com han vist la pintura ens està donant molt de joc també, sobretot al cinema. El cinema hauria sigut fantàstic. Si comencem a buscar films en els que relacionin la tuberculosi amb el cinema, doncs trobarem un filó impressionant. La fotografia com a art també podria ser fantàstica a l'hora d'intentar relacionar. Però jo volia la literatura. Per què la literatura? Perquè en el segle XIX i segle XX, que és on em concentraré, molts eren els autors literaris que van patir la tuberculosi. És a dir, si un autor literari està patint en la seva pròpia carn la tuberculosi, com no representaríem els seus protagonistes perfectament la malaltia? I aquí tenen alguns exemples del segle XIX de malalts de tuberculosi. Però no solament van patir la tuberculosi, sinó que van morir de tuberculosi. Balzac, Guy de Maupassant, Becker, que va morir de tuberculosi, o el nostre amic Anton Chekhov, que ja ens ha inspirat al principi de la xerrada, o les germanes Bronte, per exemple. És a dir, que la tuberculosi estava present amb els grans autors literaris de l'època. Però arriba al segle XX i la situació no varia. És a dir, continuem tenint grans autors literaris que van patir la tuberculosi. Algun d'ells encara està en actiu, com Rosa Montero, per exemple. Rosa Montero, Camilo José Cela, van estar ingressats en sanatoris antituberculosos. Aleshores, com no ens representaran la malaltia fidedignament ells? Qui va morir per tuberculosi? Pues aquí tenim un exemple molt proper a nosaltres, com és Màrius Torres, que va morir aquí al sanatori de Puigdolena. O tenim Kafka, que va morir de tuberculosi laríngea. O Miguel Hernández, que va morir a la presó d'Alacant, però va morir també de tuberculosi. O George Orwell, etc. És a dir, si ells van patir i morir per la malaltia, els seus protagonistes ens donaran una informació extraordinària sobre la tuberculosi. Pel que fa al temps, vaig triar el segle XIX i el segle XX. Per què? Doncs insisteixo una altra vegada, perquè hi ha un canvi social molt important. En el segle XIX, de ser una malaltia de les classes socials més altes, Paganini, Chopin, artistes que morien de tuberculosi, doncs arriba un moment en què la revolució industrial, la emigració del camp a la ciutat, fa que deixa de ser una malaltia desitjada per ser una malaltia que es concentra en el cinturó industrial de les grans ciutats. Una malaltia que comença a ser rebutjada, com hem vist després. Per què acabo al cap d'un segle, a mitjans del segle XX? Perquè hi ha un canvi radical. El descobriment de la penicilina i l'aplicació de l'estreptomicina posteriorment canvien la fesomia de la malaltia. És a dir, la malaltia es tanca en els sanatoris antituberculosos i la malaltia es comença a tractar ambulatòriament en el puesto on el malalt està vivint. I aleshores hi comença a curar-se. No completament, perquè la malaltia no ens ha deixat, però es comença a controlar millor. I per el que respecta a l'espai físic en el que jo faig l'estudi, doncs m'he concentrat principalment en la literatura europea. Aleshores, dintre de la literatura d'aquest segle, de mitjans del segle XVIII, mitjans del segle XIX, mitjans del segle XX, doncs hi ha diferents moviments literaris, però que faran que la lectura de l'obra sigui completament diferent. Però, en canvi, el que ens estan explicant és el mateix. És a dir, els autors, el contingut de del que ens està explicant serà pràcticament el mateix. Aleshores, el que vaig fer per plantejar-me l'estudi va ser triar 20 obres de la literatura europea creades durant aquest període o posteriors, però que el marc del coneixement de la malaltia o l'acció venen referides a la segona meitat del segle XIX, primera meitat del segle XX. Criteris de selecció de les obres, pues la rellevància i la difusió que aquesta obra tenia a nivell europeu, o bé per la importància del volum material mèdic que ens estava proporcionant,
per la proximitat geogràfica a casa nostra, a Catalunya, a Espanya, i que, a més, intentava que hi hagués un repartiment de les obres al llarg de tot aquest temps. De tal manera que aquí tenen les obres triades. Les primeres fan esment a obres, són obres que tenen la tuberculosi com paper essencial del seu argument. La tuberculosi no és una cosa esporàdica que apareix, sinó en el seu argument està la tuberculosi com a paper important. Aquí tenim sobretot la dama de les camèlies, la més important en aquest sentit, o la més significativa, però tenim aquí alguna de Hugo Tarchetti, tenim alguna d'autors catalans com Julita de Genís Aguilar, després està Benito Pérez Galdós o Leopoldo Alas, etc. Altres seran del segle XX, aquestes seran del segle XIX, del segle XX tenim principalment El árbol de la ciència, tenim Camí de llum de Miquel de Palol o La història de Saint Michel de Axel Munthe, on la tuberculosi juga un paper important. I després hi ha un segon grup d'obres que són encara més importants en aquest sentit perquè són obres que es desenvolupen dintre d'un sanatori antituberculós. L'obra per excel·lència en aquest sentit és La muntanya màgica de Thomas Mann, però tenim Pabelló de repòs de Camilo José Cela, que explica la seva experiència mentre va estar ingressat en el sanatori, o La ley de Thomas Bernhard, o El mar, que és extraordinària, també la recomano, Siete plantes, etc. Aquestes són les obres a partir de les quals s'ha tirat endavant el treball. Alguns detalls abans d'entrar en aquest tema. Alguns detalls sobre la tuberculosi. La tuberculosi va augmentant la seva incidència al llarg del segle XIX, com hem vist, i arriba un moment, a principis del segle XX, que una ciutat com a Barcelona tenia una mortalitat per tuberculosi francament alta, 40-45 defuncions per 10.000 habitants i any. Abans de l'arribada dels antibiòtics a l'any 1950, ja la pròpia immunitat celular que els malalts desenvolupaven, doncs ja havia fet baixar la incidència de la tuberculosi a xifres pràcticament de la meitat. No obstant, tinguin present que cada pacient, cada malalt de tuberculosi podia dur a terme una mitjana de 20 contagis, dels quals el 8% patien clarament la malaltia. Per el que respecta a la medicina en aquest període de temps, no entraré massa en ella, però m'interessa deixar clars un par de conceptes que ens seran molt útils per al desenvolupament posterior. Primer, segle XIX. És molt important la gran evolució que hi ha respecte a l'exploració mèdica, és a dir, la inspecció, la percussió, l'auscultació, es desenvolupa a principis del segle XIX principalment. Es desenvolupa la microbiologia, tècniques quirúrgiques, però hi ha dos fets molt importants, que són el descobriment del bacil de Koch per al metge austríac que va donar nom al bacil, any 1882. A partir d'aquell moment ja es coneix quina és la causa de la tuberculosi. Ja s'intuïa que era contagiosa, però a partir d'aquell moment es té evidència de quin és l'agent causal. Segon punt molt important, el descobriment dels raigs X, 1895. Per primera vegada el metge pot mirar dintre del pacient. Fins ara l'explorava. A partir d'aquell moment ja està mirant dintre del pacient. I després els altres fets significatius, el descobriment de la penicilina i sobretot els fàrmacs que després es faran servir per la tuberculosi. A casa nostra, què estava passant? Pues a casa nostra, a Catalunya, estava passant el mateix que a la resta d'Europa, és a dir, hi havia una sensibilitat especial per la tuberculosi. Es creen els primers sanatoris, que ja són del segle XX, això a Espanya, el primer sanatori espanyol va ser el de Chipiona, Cádiz, 1910. A partir d'aquí es crea La Coruña i Santander, va ser el tercer espanyol. A Catalunya el primer va ser el d'Olost de Lluçanès, un parell d'anys després dels primers espanyols. Es crea la tisiologia com a especialitat mèdica. El primer servei de tisiologia el porta el doctor Sayé Sant Pere, que es queda amb un espai a les golfes de l'Hospital Clínic de Barcelona amb 14 llits. I allà comença l'evolució de l'especialitat. Bé, què passava amb els malalts de tuberculosi? Amb els malalts de tuberculosi en el segle XIX, doncs bé, assistència.
havien de mantenir el treball fins que es morien. És a dir, el malalt moria treballant. No havia seguretat social, no hi havia... El que no treballava no portava diners a casa i no quedava més remei que treballar fins l'últim moment. La família és l'encarregada de donar assistència als malalts. El metge, si hi havia diners, hi havia metge. Si no hi havia diners, bueno, no hi havia tants metges. És a dir, era la realitat d'aquell moment. Hi havia hospitals benèfics, sí, hi havia hospitals benèfics, però l'assistència era justeta. Prevenció, algunes mesures, aïllament, recollida de l'esput, les escopidores, que ara les veurem també, etc. Hi havia algunes mesures per intentar prevenir. Tractament, tres pilars. Només hi havia aquests tres pilars bàsics per la tuberculosi. La sobrealimentació, la vida a l'aire lliure i el repòs. Eren les tres pilars sobre els que reposava el tractament. Hi havia algunes mesures quirúrgiques que eren útils, ja les veurem, i després hi havia de tot. És a dir, no hi ha res que no s'hagi utilitzat per intentar tractar la tuberculosi, sense cap mena d'èxit. Però des de la llet de burra, el iode, el mercuri, l'eucaliptus, tot s'ha utilitzat. Era ideal per als curanderos i per als altres pràctics de la medicina. I finalment, els sanatoris, que ara també entrarem. Bé, ja estem en disposició d'entrar en el treball, després d'una llarga introducció. Ara entro. Què és el que pretenia? El que pretenia era tancar tots els llibres de medicina, deixar-los de banda i veure què podíem treure de la malaltia només a partir de la novel·la. Només a partir de la novel·la. I la novel·la és extraordinària, és fantàstica. Perquè les causes, els símptomes, els diagnòstics, les teràpies, tot està recollit a la novel·la. L'activitat dels professionals sanitaris, la forma de treballar del metge, el sentiment del malalt, tot està a la novel·la. Però a més tenim la sort que una vegada s'explica tot això, l'autor literari entra dintre de la ment del protagonista i comença a explicar les pors, les vivències, tota mena de situació psicològica que està vivint el pacient, que això els llibres de medicina no diuen res. La creació dels sanatoris, també podem saber d'ells per la novel·la, els factors negatius i positius de la malaltia, que també tenia alguns factors positius, i després altres coses que també hem pogut tirar endavant. I ara, a títol d'exemple, alguns detalls. Per el que respecta a les causes, per exemple, sobre les causes està molt clar el que he dit abans. Descobriment del bacil de Koch, 1882. Totes les novel·les que hi ha abans de 1882 parlen de què? De l'herència, dels excessos vitals, d'un càstig sobrenatural, no parlen de malaltia infecciosa. Les que venen després ens parlen de mecanismes infecciosos, de contagi, de prevenció, o sigui, hi ha un canvi radical en aquest sentit. Però ella estava segura, no lo había sufrido más que pasajera y superficialmente cuando era soltera. Luego se había curado completamente y así se lo aseguraron cuando había querido casarse. Pero por puro y fuerte que fuese su marido, su influencia no había podido impedir la desgracia, pues en su hija, y esto es lo espantoso, el mal enterrado y olvidado había reaparecido. Ens està parlant de l'herència. O sigui, aquí queda molt clar, encara que sigui Thomas Mann en la muntanya màgica, que encara té influències del període previ al descobriment del bacil. Però si entrem en les novel·les ja molt més actuals, Pabellón de reposo de Camilo José Cela o La ley de Tomás. En aquestes noves, doncs ja estem parlant de Ay Dios mío, soy la mujer maldita, la señalada, soy la mujer a quien nadie puede besar en la boca, porque un mal terrible y pegadizo le come las entrañas. Vull dir, el discurs és completament diferent. Camilo José Cela ja ens està parlant d'una malaltia infecciosa, mentre que abans estàvem amb malalties no infeccioses. Contagi, empestat... Aquest no té desperdici. Aquest és del mar de Blai Bonet i es tracta del que expressa el capellà quan instal·la un confessionari per poder dur a terme la seva feina en el sanatori antituberculós. I diu, en el fons del confessionari, però sento el remordiment de la meva por, el pecat de la meva prudència, en veure
la tela que he fet aferrar en la llauna foradada damunt la qual pronuncien els seus pecats. Aquesta covardia meva davant una possible infecció no és apta per al reina de Déu. És a dir, el capellà ja s'estava protegint perquè sabia la possibilitat que tenia d'un contagi davant de la malaltia. Un altre tema molt interessant, i ja que estem en una sessió d'història de l'art, ara farem un toc en aquest sentit. La fesomia del tuberculós. La fesomia del malalt tuberculós és coneguda des de l'època romana. És a dir, ja Areteo de Capadocia ja ens diu el tuberculós, que no eren tuberculosos, eren tísics. La tuberculosi és el nom ve molt posteriorment. Era un home pàl·lid, fred, amb el pit estret i aplanat, les escàpules sortides, el coll estret i llarg i amb la laringe dibuixada cap a fora. És a dir, ens està descrivint el leptosòmic, el tipus leptosòmic típic del malalt tuberculós. Però podem anar encara molt més enllà. És a dir, la majoria de les models que en el Renaixement italià servien perquè els pintors poguessin fer els seus quadres eren models que està documentat la seva mort posterior per tuberculosi. És a dir, que el que estaven representant els autors del Renaixement italià ja eren malaltes tuberculoses. I aquí es crea la moda que Lord Byron després ens transmetrà. Esos ojos con grandes ojeras encuadrados en una cara de color alabastrino, de piel que parece transparente, con dos rosetas muy rojas en las mejillas, dan a las muchachas un encanto especial que tan a menudo ha dado ocasión a compararlas con manzanas carcomidas, la llamada belleza tísica. I aquesta belleza tísica es manté a la història de l'art, no en el Renaixement, sinó 300 anys. És a dir, anirem tirant endavant, aquestes encara són del Renaixement, aquí tenim nous exemples de lo que és la model típica tuberculosa, front fugissera, mentó prominent i arrodonit, el tint cianòtic dels llavis, els cabells rosos, arrissat, bueno, va descrivint lo que era la típica model i tots els autors, Piero della Francesca, Verrocchio, tots havien representat malaltes de tuberculosis. Però arribem al segle XX, arribem al segle XX i Modigliani continua representant els tuberculosos. El model de bellesa a principis del segle XX continua sent els tuberculosos. Ell va morir d'una tuberculosi activa, quan ell mor, la seva estimada, que patia una tuberculosi, es llença per la finestra, però bueno, al fi i al cap eren tuberculosos tots ells, i no em negaran que els quadres són preciosos. Així que la senyora Clara els va deixar un instant per entrar a veure si estava bé, li va semblar notar una novetat en la mirada transparentíssima de la noia. Temps ha que no havia fet uns ulls tan bonics. Quina diferència hi ha entre la descripció de Genís Aguilar a la seva novel·la i els ulls que va representar Botticelli amb el Naixement de Venus? Jo penso que són els mateixos. Penso que són els mateixos. Allà tenim també a Gene Buterne, que era l'estimada de Modigliani. No solament era la cara el que es representava de la tuberculosi, sinó les mans o altres parts del cos també eren pròpies dels malalts tuberculosos. Aquí Miquel de Palol en Camí de Llum ens diu les mans abandonades esdevenien tan llargues i ossoses que els anells se li escorrien des dels dits. Aquestes eren les mans a què es referia Miquel de Palol. Però no sempre era així, sinó que algunes vegades la malaltia tuberculosa es mostrava com un problema de transmissió d'oxigen a nivell del pulmó i això feia el que els metges coneixem com els dedos en palillo de tambor. Estos dedos en palillo de tambor o aquells dits en els que hi apareixien lesions degut a la mala circulació i la mala oxigenació, els pintors ja els representaven i l'han representat sempre. Aquí tenim l'acropàquia, o dits en palillo de tambor, representats fidedignament, és a dir, la pintura és extraordinària per transmetre la patologia, però també ho expressa la literatura. Tosien quasi sin descanso i les puntes de la majoria de sus dedos se hallaban cubiertas de emplastos, pues estaven roïdos per la enfermedad. És a dir, la pintura, la literatura, ens està transmetent tota la sintomatologia. Aquí tenim més exemples de la bellesa tuberculosa i un altre exemple extraordinari doncs és el de Marie Duplessis,
La dama de las camelias, que va a inspirar la obra de Alejandro Dumas. ¿Asistía a otro inopinado misterio de la vida o era la muerte el gran escultor quien con su mano maestra reformaba y afinaba las facciones del niño antes de cerrarle los párpados? Axel Monte. Es a dir, que de alguna manera es va repetint la associació de bellesa i tuberculosi. Tuberculosos, Chopin, Delacroix, ja estem en el romanticisme, o sigui, tota la pintura de tot aquest període està representant el model tuberculós, una altra vegada ja també. Hi ha alguna cosa de seductor, de misteriós i poètic en la mirada d'un tísic que encisa i estranya, que entristeix i agrada. És a dir, estaríem trobant exemples de tota mena. Allà tenim un exvot, penso que això era un exvot. Bé, si deixem de banda la fesomia i entrem en la sintomatologia, veurem que tots els símptomes que puguin imaginar que pot aparèixer, que poden aparèixer en la tuberculosi, tots estan representats a la novel·la. Ayer, no sabe usted, tuve tres esputos rojos grandes y cinco pequeños, la hemoptisis, sang, quan, amb l'esput. Pot ser una cosa tan subtil com aquesta que ens diu Camilo José Cela, o pot ser una cosa com la que explica Blai Bonet. Tinc una mà damunt la pedra del lavabo perquè dins totes les coses que jo he fet, ara s'ha romput una vena. Surt d'una manera violenta, s'estavella damunt la calç de la paret. És lluent, surt amb una força brutal. Tots els metges sabem el que és una hemoptisi, però cap de nosaltres és capaç d'imaginar-se el que ens està... O sigui, d'arribar a veure o de poder explicar el que és una hemoptisi com ho va fer Blai Bonet en el mar. Més sintomatologia, la tos típica de la tuberculosi, que era seca, productiva, etc. Sentia una tos desesperada. Aquella tos d'Emma que recordava estranyament campanes de dies d'amor. És a dir, d'alguna manera les metàfores que van utilitzant els autors ens van orientant, moltes vegades, sobre el tipus de tos. La febre. La fiebre, sin embargo, sigue alta. Mañana 38,5, mediodía 38,2, tarde 37,7. Alta, y lo que parece peor, invertida. Com alta siguin les pulsacions, les respiracions, ens estan donant informació fisiopatològica molt important. És a dir, ens està dient que la febre de la nit és menor que la febre del dematí. És a dir, no es limiten a explicar la sintomatologia, sinó que comencen a donar-nos una informació molt, molt precisa. Bé, si deixem, no entrarem més sintomatologia, però pensin que tota la sintomatologia està representada. L'exploració, l'activitat mèdica en la seva exploració està també perfectament referida en la novel·la. Jo no sé si algú de vostès ho ha vist, jo encara me'n recordo, jo vivia a Barcelona, a l'esquerra de l'Eixample, a Barcelona, i allà per l'any 1962 em sorprenia, però jo recordo quan el metge de capçalera de família venia a casa, ens demanava un mocador, i escoltava la meva mare posant el mocador sobre l'esquena i posava l'orella. És a dir que... tot això, el metge posa la galta sobre el dors de Maria i la blancor del seu pit bleixava rítmicament, blancor de puresa, car perfumada. És a dir, aquí està el romanticisme, tal com ho expressa el... Bueno, s'està explicant el que estava passant, com estaven fent les exploracions. Però l'auscultació formava part de la... No sé si hi ha algun... Bueno, l'auscultació formava part activa de l'activitat mèdica, i si ens n'anem a la muntanya màgica, per exemple, trobarem detalls en les que ens està explicant les característiques de l'auscultació dels pacients, però amb una finura extraordinària i amb una precisió extraordinària. Allà tenim un de Benito Pérez Galdós que aquest no puc passar sense llegir-ho, perquè jo penso que és una petita joia. Les coses que dice l'aire en los pulmones són en verdad estupendas. Esta música no es igualmente seductora para todos, pero su expresión sublime nadie la negará. Los golpes, los trémolos, las sonoridades indistintas y apianadas, que ya no parecen voces del cuerpo, sino soliloquios del alma, constituyen una gama interesantísima. Lástima que la letra de esta música sea siempre, o casi siempre, una endecha de muerte. Y aquí Belofort, los oídos del médico se regalan con los suspiros del moribundo. Déu-n'hi-do, Benito Pérez Galdós, com ens deixa. Però és així, moltes vegades, o sigui, el que ens està és explicant
com era aquesta auscultació. Aquí tenim un vídeo de l'època. Aquí tenim una altra de les maniobres que acostumen a fer els metges, que és la percussió, com estan veient aquí, per intentar saber quina sonoritat té el tòrax. El médico de la sala, a instancias de Andrés, fue a casa a reconocer al enfermito. Encontró a la percusión cierta opacidad en el vértice del pulmón derecho. Aquello podía no ser nada, pero unido a la ligera hemoptisis, indicaba con muchas probabilidades una tuberculosis incipiente. El árbol de la ciencia, Pío Baroja. Això té trampa, té trampa perquè Pío Baroja era metge. Aleshores, si Pío Baroja és metge, ens ho està descrivint amb molta fiabilitat. Però és igual, encara els que no eren metges també tenien una precisió molt bona. Aquí no llegirem, però els hi recomano. A tots els que tenim una certa edat i que recordem encara el fet d'anar a casa del metge i que ens passessin per la pantalla, que volia dir que ens trobàvem en un quarto obscur i que ens posàvem contra la paret una llum vermella i que notàvem aquella placa freda sobre el pit i de cop i volta tu feies així i et veies... Tot això, la muntanya màgica, extraordinari, no s'ho perdin. Vull dir, si hi ha una mica d'inquietud per aquest tema, en tres pàgines de la muntanya màgica no ens expliquen la base del que és els rais X, però ens explicaran l'experiència d'una persona que està entrant a fer-se això. La cirurgia, això m'encanta, vull dir, és la meva dedicació. La cirurgia, això és una imatge de l'època en la que el que s'està fent és un pneumotòrax, és a dir, s'està injectant aire dintre de l'espai pleural per aconseguir deixar aquell pulmó en repòs i d'aquesta manera poder guarir-se. La muntanya màgica, perfectament explicat tot, i ens explica cada quan es fa, quant temps, quant dura tot el tractament, cada quan s'ha d'anar injectant l'aire, etc. La pintura, totes les disciplines artístiques ens ajudaran. Els noms propis de les tècniques quirúrgiques comencen a formar part inclús de la literatura, perquè eren noms que corrien pel carrer. L'amor, que forma part de la literatura, és una de les coses que més agrada als autors literaris. L'amor per tuberculosis també ve referit. Però antes, Dios mío, antes de la blasfemia, antes de un nuevo vómito de sangre y de un nuevo golpe de tos que me reviente las sienes, ¿por qué no me enviáis un ligero soplo de aire fresco que sirva para llenarme, aunque sea por última vez, de sonriente brisa mis ahogados pulmones? Camilo José Cela. Ens està explicant la desesperació d'un malalt que necessita entrar aire als seus pulmons. Fixin-se, Camilo José Cela, lo diferent que és la mort d'un tuberculós per una insuficiència respiratòria de la mort d'un tuberculós per una anèmia aguda. Això diran, home, és que el cas és diferent. No, no. El que és metge i llegeix les dues es dona compte que certament això és una insuficiència respiratòria, això és una anèmia aguda. Ayer, cuando acabé de escribirle, tuve una nueva hemoptisis. Me encuentro decaído y lo que es peor, desesperanzado. Insisto, amigo mío, en que estoy dando las últimas boqueadas, dulcemente, eso sí, sin dolor alguno. Me invade una paz interior y un dulce bienestar que se me antojan los más funestos presagios. El desenlace de la farsa de mi vida se aproxima. Aquesta és l'amor que buscaven els que es tallaven les venes i es ficaven dintre d'una banyera, és a dir, l'anèmia per hemorràgia aguda, que és un amor dolça, mentre que aquesta és un amor força desesperada. Els espais físics on morir, tot això està referit a la literatura. No entraré en detalls, però les monges que tenien molta idea en els hospitals, quan veien que el malalt estava allà en les últimes, el que feien era portar-lo a l'espai on havien de morir. I no solament ens donen informació de totes aquestes coses, sinó que ens donen informació de tipus forense, inclús, la muntanya màgica. Los ojos estaban cerrados de una manera poco natural. Los han cerrado, pensó Hans Castorp. Ellos no se han cerrado. A eso se le llama último tributo, a pesar de que eso se hiciese más bien por consideración a los vivos que al muerto. Además, era preciso hacerlo a tiempo, inmediatamente después de la muerte, pues cuando la miosina se había formado en los músculos ya no era posible y el muerto quedaba tendido y mirando fijamente, desapareciendo por completo la imagen delicada del sueño. Es decir, el rigor mortis obliga a que algú estigui a sobre per tancar els ulls en el moment que toca. Per el que respecta a l'activitat dels professionals, també ho tenim tota la novel·la.
aquí tenemos algún ejemplo, pero lo que era la impotencia de los metges davant de la tuberculosis, el poder de la paraula del metge a la hora de guarir, las mentides piatosas, la relación metge-pacient, los estudios. ¿Qué era más importante? ¿Un metge amb estudis y jove o un metge gran y amb experiencia? El que tenía molts diners tenía un de cada. El que no tenía diners triaba. O el metge jove que había sortit de la facultad, això surt a la novela. Això surt a la novela. Y además, ¿qué importa si hay una chica como yo, más o menos? Los médicos me dicen que la sangre que escupo sale de los bronquios. Y finjo creerlos. Es lo único que puedo hacer por ellos. Es fantástica. La dama de las camelias. Es decir, la relación metge-pacient que se establece es fantástica. Las ordres religiosas, la habilidad y destreza, la dedicación, también surten mal paradas a vegades. En el llibre, por ejemplo, de Blai Bonet, surten bastante mal paradas. Es queixa de la fredor que algunas vegades expresaban, el fet de que para ellas era más importante las necesidades de l'ànima que no las necesidades del cos. Bé, hi ha un joc en la novela molt interessant. Però lo més interessant de tot és que una vegada s'ha explicat tota la part física, l'autor literari comença a explicar-nos la part psicològica, és a dir, l'angoixa, el desànim, la desesperació, el conformisme, la tristesa, totes les manifestacions que vulguin, La tristesa, la melangia, l'esperança, etc. No passo a llegir totes perquè si no, no acabaria. Alguns detalls que m'interessa expressar perquè són molt, molt importants a la literatura és, per exemple, el temps. El temps s'aturava. Els tuberculosos vivien una aturada del temps i encara més s'ingressaven en un sanatori. Allà, que era un dia contado, per exemple, a partir de l'instant en què uno se sentava a la mesa per almorzar hasta la vuelta de ese instante después de 24 hores? Nada. A pesar de que fuesen 24 hores. I que era una hora passada en la cura de reposo, en el paseo o en la comida, cuya enumeración agotava casi todas las posibilidades de hacer pesar esa unidad de tiempo? Nada. El total de esos nada no valía la pena de ser tenidos en cuenta. La montaña mágica, Thomas Mann. Es decir, la vida saturaba en els sanatoris. Un altre fet important és la hiperactivitat intel·lectual. Ja ho he dit al principi, ho veurem al final de l'exposició. És a dir, pàgines memorables de la literatura, obres musicals, pintures, han estat fetes en moments de febre, d'accés febril, per una tuberculosi molt avançada, amb una hiperactivitat intel·lectual que anava molt lligada en aquests moments. Aquí siento, en el momento, aquí doctor Centeno, al final de la seva vida, diu, siento cierta frescura en el entendimiento, etc. Tot això va sortint a les novel·les. Aquí tenim exemples de l'època, trets de la mateixa època. Són exemples de la vida en els sanatoris. La pèrdua d'identitat era un altre fet que tenia lloc en els sanatoris. Los tuberculosos han dejado de ser abogados, ingenieros, comerciantes, pintores, novios, insatisfechos amantes. Han dejado en un sitio ya remoto la carga pesadísima de sus jamás iguales caracteres. Ahora ya no son más que enfermos del pecho. Y això ho diu Camilo José Cela perquè ho va viure en la seva pròpia carn. Això ho explica quan ell estava ingressat en un sanatori antituberculós. Un altre fet també molt important és que perden el seu nom. Vull dir, allà es coneixien per l'habitació on estaven, la del 32 tosia, la del 38, etc. És a dir, el nom es perd dintre. I això ho queda ben reflectit a la novel·la. La creació dels... ja entrem a la part ja més final. La creació dels sanatoris. Això també ens va donar amb el doctor Puigverd la possibilitat d'anar a visitar un sanatori com el de Puigdelena, que va ser un dia extraordinari, fantàstic, i vam viure i vam fer una sessió així dintre del sanatori antituberculós. Ara entrarem en això. Els sanatoris es creen sobretot a partir del moment en què es crea la higiene com a especialitat. Estem parlant a final del segle XVIII, principis del segle XIX. Els primers sanatoris són sanatoris marítims, que es creen el primer a la costa anglesa i el segon a Calais, a França. Són sanatoris marítims per al tractament de la tuberculosi, però la escròfula, que era el tuberculosi, com ho ha explicat abans el doctor Campo, la tuberculosi en els ganglis linfàtics. I aquí és on es fan les primeres experiències de la cura climàtica, és a dir, es portaven a un clima especial per tractar aquest tipus de malaltia tuberculosa.
Però el primer sanatori, aquí tenen el primer sanatori que es va construir per tractar la tuberculosi pulmonar. És el sanatori de Gobersdorf, que està en l'actual en Silèsia, en l'actual Polònia. El va organitzar i crear i dirigir el doctor Bremers i va ser el primer sanatori dirigit, com dic, a la tuberculosi pulmonar, on el que es buscava era una teràpia d'altura, és a dir, pujar-los a un lloc en què fora alt, i després exercici, cosa que després s'abandonarà, en la tuberculosi s'abandonarà. Però en aquest primer sanatori era així. I aleshores, què és el que passava? Que com eren sanatoris a l'alta muntanya i moltes vegades les condicions climàtiques eren dolentes, s'havien construït grans hivernacles per on els malalts, com si fos una processó, anaven passejant per dintre d'aquests hivernacles. Aquests sanatoris, aquesta és la visió del sanatori avui en dia. El sanatori està completament abandonat. Avui en dia tots els sanatoris que es van construir o són edificis abandonats on es fa molt espiritisme i ciències paranormals, perquè clar, és un espai en el que hi ha hagut molta mortalitat i si entren per internet veuran la quantitat d'activitat que hi ha en aquests edificis abandonats. I els que no s'han dedicat a abandonar-se i ciències paranormals són spas de 5 estrelles. Jo de fet vaig estar mirant la possibilitat d'anar un a Frankfurt i 300 euros la nit no valia la pena. És a dir, que són les dues possibilitats, i si no, si se'n van a ja que els hi diré, poden trobar aquí a Catalunya la Sabinosa, l'entrada de Tarragona, que està abandonada, i Sant Joan de Déu a Comarruga, que és un spa de 4 estrelles. Aquests són els sanatoris antituberculosos. Bé, en aquest sentit, la evolució dels sanatoris durant 80-90 anys va acabar amb aquest monstruos que eren aquestes ciutats sanatorials. Aquesta és la ciutat sanatorial de Clairvaux, amb capacitat per 55.000 persones. 55.000 persones, estem parlant de França, val? Amb infinitat de serveis. L'últim sanatori antituberculós aquí a casa nostra és el de Terrassa, que molta gent el tindrà present. El de Terrassa, que es va crear en l'any 1952, que després es va aprofitar per, com a hospital de les malalties del tòrax, però que posteriorment tampoc ha tingut una utilitat. Ara, des de llavors, no es dedica a la sanitat en aquest moment. Però pensin que es crea en el 1952 i que en el 1954, en la 13a Conferència Internacional de Tuberculosis a Madrid, se suspèn la creació de noves places hospitalàries. De tal manera, perquè la estreptomicina i els antibiòtics ja estaven en marxa, de tal manera que Espanya es va trobar de cop i volta en 18.000 llits i 68 sanatoris sense saber què fer amb ells. Any 1954. Ens falta la música. No és que m'hagi tornat ara... Que això... La iconografia, com ha dit el doctor Puigver abans, doncs no és només la font escrita. Su excelencia el jefe del Estado español llega a la ciudad de Huesca, donde recibe el fervoroso homenaje de la población. Inaugura Franco un sanatorio antituberculoso situado en la carretera de Barbastro. Tiene este centro benéfico una capacidad total para 190 camas. Las obras, comenzadas en 1944, se terminaron en 1952 y su coste total ascendió a 3 millones y medio de pesetas. Así te... 1952. 1954 es queda completamente buit. Vull dir, això és la... Bueno, això ens ha passat sempre tota la vida. Bueno, seguim. Respecte al sanatori antituberculós, dir que a partir del segon sanatori que es crea, aleshores ja la cura no era d'exercici, era una cura de repòs. I aleshores apareixen la imatge tan clàssica que nosaltres tenim dels tuberculosos. La chaise longue, les mantes de pèl de camell, tota la gent amb una galeria mirant cap al sud, etc. O sigui, tot això està reflectit a la literatura, a la novel·la. La novel·la ens dona idea, sobretot també de l'arquitectura. Se crea una terraza corrida, cortada solo por mamparas de cristal, que sin llegar del todo a la barandilla, marcaban la subdivisión de los diferentes cuartos. Thomas Mann, la muntanya màgica. S'està referint a un sanatori com aquest,
on el que es feia era treure els llits dels malalts tuberculosos per fer la helioteràpia, la cura de sol, i poder respirar l'aire fred. I això, que avui en dia ens sembla un edifici normal, era revolucionari. O sigui, davant d'una façana, posar balconades, això no s'havia vist mai a la vida, les balconades que molts de vostès tindran en els seus edificis de la ciutat són deguts a la tuberculosi i es van crear amb els sanatoris antituberculosos. I això dona una sèrie de canvis arquitectònics extraordinaris. Aquests que veuen aquí, aquesta imatge, i a mi se m'escapa perquè això sí que em queda molt lluny, però aquesta disposició que avui en dia sembla un hotel preciós de la Costa del Sol, es va fer perquè el sol anés entrant dintre de cada un dels espais i que els llits poguessin anar sortint. Allà dalt tenen un altre model, perquè com tot hi havia modes. O sigui, no tots eren edificis, sinó que altres sanatoris eren petites garites, petites d'això, on cada malalt disposava del seu llit, com veuen allà, i allà feia la cura de repòs, prenia l'aire, etc. És a dir, tot això, però sobretot aquests canvis arquitectònics, ho ha portat la tuberculosi. La tipologia dels interns en els sanatoris, l'origen, les relacions, els horaris, les activitats, tot està descrit a la novel·la. Tot ho trobarem a la novel·la. Les peces més característiques de la malaltia tuberculosa, les escopidores, algunes comunitàries, altres de butxaca. Thomas Mann ens descriu com els malalts portaven discretament la seva escopidora per poder escopir i guardar amb aquestes ampolletes blaves, amb tap de plata, doncs anaven, doncs tot això ho trobarem, les mantes de pèl, de camell, etc. Podríem trobar de tot. És a dir, d'alguna manera, ja per tancar el tema, doncs el que vull o vaig voler amb aquest treball que va durar un parell d'anys era veure que la preparació mèdica que mostraven els autors de la novel·la europea del segle XIX i XX era excel·lent, probablement perquè havien patit en pròpia pell la malaltia. Que les dades mèdiques estan perfectament referides a les exploracions clíniques, als tractaments. Es mostra el paper dels diferents protagonistes de la malaltia i les seves relacions. La novel·la és la millor font per saber de les inquietuds psicològiques. Si no anem a la novel·la, és difícil trobar textos que ens donin informació del que havien viscut aquest tipus de malalts. Podem conèixer per la literatura els sanatoris, etc. Aquest és el sanatori de Puigdolena, on vam tenir l'oportunitat de fer aquella visita. És l'únic sanatori de Catalunya, l'únic sanatori que no és un spa de 4 estrelles o 5 estrelles, ni tampoc està abandonat i es fa espiritisme. Aquest se'l va quedar a la Generalitat, bueno, és d'una ordre religiosa, però la Generalitat de Catalunya té aquí un centre d'acollida d'infants. I precisament per això es conserva molt i molt bé. La interacció entre la literatura i la medicina és real, i a partir de la literatura és possible fer un treball de camp que permet obtenir dades mèdiques, socials, experiències humanes, actituds, pors, esperances, etc. Podem veure de la relació metge-pacient. No arrossega el dolor de l'enquesta i no arrossega el dolor d'haver d'estar obtenint les dades del propi malalt, sinó que el tenim a la literatura. Hi ha autonomia per realitzar-lo. Qualsevol, en qualsevol moment, pot agafar una novel·la i començar a analitzar el que passava. Les apreciacions eren diferents, però el reflex del coneixement mèdic era extraordinari. Per acabar, només per acabar, els demano ja només 4 minuts més. En 4 minuts els deixo ja després de tot això. Per la següent raó, he volgut acabar amb diversos fragments d'una òpera. Intentar, d'alguna manera, mostrar que qualsevol disciplina artística pot ser bona, i l'òpera, amb una barreja de literatura i música, doncs és encara millor vehicle per transmetre tot això que acabo d'explicar. És a dir, els hi convido a que en aquests 4 minuts puguin descobrir en aquest fragment d'òpera tot el que hem parlat. Des de les pors del pacient, la fesomia del malalt tuberculós, la relació metge-pacient, les mentides pietoses, la hiperactivitat intel·lectual, en 4 minuts de la Traviata ho trobem tot. A veure si tenim sort. Gràcies.
hauria hagut de posar-se en marxa. Però farem per aconseguir-ho. Come vi sentite? Soffri il mio corpo, ma tranquillo l'alma. Mi conforta il seno, un mio ministro. A religione sollevo i sofferenti. E questa notte? Empi tranquillo il sonno. Coraggio adunque! La convalescenza non è lontana. Oh, la bugia pietosa ai medici è concessa. Addio, a più tardi. Non mi scordate. Come va, signore? La tisi non le accorda che poche ore. De la Traviata ajuda molt a acabar una xerrada així, eh? Ja està tot. Molt bé, gràcies.